La primera victòria ha estat treballada i de valent. Les balonines no estaven gens còmodes a l'inici i han atacat amb paciència la defensa en zona plantejada per l'Encino. De fet, la penya ha arribat a anar 11 punts per darrere amb el 42-53. No trobava el Joventut la referència de Koulibaly i no donava la tecla amb les dues pivots, encallades amb l'alternativa zonal. La reacció ha arribat, però, en tromba a l'últim quart, que ha estat quan el Joventut ha despertat gràcies als punts de Lima Dembélé, que ha acabat amb 16, i de la capitana Elena López amb 11, 8 d'ells a l'últim període. Però al final jo crec que l'hem gestionat molt bé i hem sabut buscar el punt dèbil seu i superbé. Un plus més al final, jo crec, i ens hem sentit superacollides des del primer moment. Ha sigut espectacular. Al final també perquè s'enganxi la gent i jo crec que han disfrutat molt i estem molt contentes pel resultat. I després hem cregut a darrere. Jo crec que a darrere hem tingut molts errors tontos d'intentar anar-hi. A vegades és anar-hi, però també ser conseqüent una miqueta amb les regles que tenim. Quan ho hem fet, doncs a darrere és veritat que els hem tallat una miqueta l'aixeta, han dubtat més i nosaltres en canvi a davant hem estat molt més, doncs segurament amb espais que ja teníem, però que aquí sí que ens hem tingut en bona lectura. Amb el parcial final de 23-11 han tret un pes de sobre al miler d'aficionats d'un Olímpic que ha respirat alleugerit amb el xiulet final. El factor públic ha estat vital per creure en la remuntada i és que l'afició ha empès l'equip quan més delicat estava el maig. I perquè el públic, doncs, jo crec que ens ha empujat en un moment molt, molt dur del partit i al final treure un partit doncs, per detalls i per doncs, treure'l, doncs, realment et fa... Estem molt contents, jo crec que tothom està molt content del que hem viscut avui. D'aquesta manera, la penya suma la segona victòria consecutiva en tres partits de Lliga Femenina Endesa. Ara, les balonines visitaran la pista de l'Espar Gran Canària en el partit que jugarà el proper dissabte a les 7 de la tarda.